m'estimaves per sempre i fins l'infinit. Però he estat comptant les faves i em surt un ombra molt més petit. Que ets gelós? Un gelat. Que ets fogós? Doncs ara m'he fugat. Possessiu? Potser nou. Abusiu? Avui prou. Jo t'estimo tant, com la Índia els elefants. Jo t'estimo tant, com les balenes als oceans. I avui la meva lluita és estimar-me el que sento a cada instant. Quasi totes les ferides són regals després d'haver-te-les curat. I si ploro cada llàgrima carregui la terra del demà. I que creixin alegries i somriures i tornem a començar.